Hola! Hola a totes i tots, soc l'Aida Moré i us parlaré del català i qüestions lingüístiques. Avui, sobre dialectes. Comencem! S'estima que la llengua catalana la parlen al voltant de 10 milions de persones i està present als estats espanyol, francès, italià i andorrà, als territoris de la Catalunya Nord, Andorra, Principat de Catalunya, la Franja de Ponent, País Valencià, la comarca murciana del Carxe, les Illes Balears, les Pitiüses i la ciutat sarda de l'Alguer. La llengua catalana té 6 varietats dialectals i es proposa una divisió en 2 grans blocs, l'oriental i l'occidental. El septentrional o rossellonès parla de les comarques del Rosselló, el Conflent, el Vallespir, el Capcir i l'Alta Cerdanya, compreses al nord de Catalunya i d'administració francesa. Té certs trets comuns amb la llengua d'Oc, la llengua d'Occitània. El central és el català que es parla a les comarques de Girona, Barcelona i la meitat oriental de Tarragona. El balear no és un dialecte per si sol, sinó que conforma una família de varis. El mallorquí, el menorquí i l'eivissenc, que és el mateix que es parla a Formentera. L'alguerès és el català que es parla a la ciutat de l'Alguer, al nord-oest de l'illa de Sardenya, sota administració italiana. I dins el bloc occidental trobaríem el nord-occidental, parlat a les comarques occidentals de Catalunya, exceptuant la Vall d'Aran, i les comarques aragoneses que conformen la franja, la Ribagorça aragonesa, la Llitera, el Baix Cinca i el Matarranya. També és el que es parla a l'estat andorrà. I finalment tenim el valencià. És una de les principals variants dialectals del català parlat al País Valencià i a la ciutat murciana del Carxe. Té diversos subdialectes molt marcats. El de la Plana, l'apitxat, el meridional i l'alacantí. Doncs això és tot. Espero que us hagi agradat i ens veiem al proper vídeo. Fem-ho en català!